Però si ara hi ha 4 diputacions i aquestes 4 diputacions desapareixen perquè es creïn 7 vegueries, està dient que l'infraestructura, la logística, també humana d'aquestes 7 vegueries, es faran a partir només del que disposen ara les 4 diputacions? I com obligarà vostè a un funcionari de la Diputació de Barcelona, per exemple, a passar a treballar o dependre de la vegueria central? Aquest serà un procés gradual, per descomptat. És un procés gradual, per tant, hem impulsat també des del Departament de Governació i el govern ja de llum verda i ara es troba al Parlament una llei de mesures d'ocupació pública entre les quals hi figura aspectes novedosos. Un és, per exemple, la mobilitat interadministrativa, facilitar als treballadors públics el fet de poder treballar amb altres administracions. Aquest és un procés gradual que no es farà pas del matí a la nit, però sí que és veritat que el finançament de les vegueries és exactament el mateix finançament que actualment es financien les diputacions. I, per tant, hi haurà d'haver una redistribució dels recursos. Així ho estableix l'Estatut. Mentre no tinguem llei de finances locals que ho estableixi, haurà de ser el propi Parlament o la llei de pressupostos. Però, de la mateixa manera que hi ha una part, posem per cas, de l'actual Diputació de Barcelona, que hi haurà una part d'aquest territori de la Diputació de Barcelona que anirà a parar a la vegueria de la Catalunya Central, o bé, doncs hi ha una redistribució i, per tant, els mateixos recursos s'hauran de redistribuir amb criteris no únicament poblacionals, no únicament demogràfics, per tal d'equiparar i garantir els bons serveis a tot arreu. Això que vostè tècnicament, i permeti'm, eufemísticament en diu llei de mesures en matèria d'ocupació pública, qualsevol ciutadà ho traduirà a llei dels funcionaris, correcte? Bueno, llei que afecta directament als treballadors públics, els funcionaris, sí. Molt bé. Vostè sap que els funcionaris es lamenten sempre d'estar mal vistos per l'opinió pública, però l'opinió pública se'ls mira malament o amb recel per diverses raons. Una, perquè creu que no sempre estan a l'alçada de donar el tracte que el ciutadà mereix. D'altra banda, perquè en moments complicats com aquests, de vegades sembla, per la via de les seves, d'altra banda, legítimes reivindicacions, que obvien que tenen un lloc de feina de per vida. I en un moment amb tants aturats això és, com a mínim, envejable. Estem d'acord en aquest punt de vista? Veu vostè el sector dels funcionariat, que és un sector d'altra banda, diguem que molt defensor, legítimament, dels seus interessos, amb la permeabilitat d'acceptar tot això que vostè proposa, que hi hagi flexibilitat per al desplaçament, que hi hagi també flexibilitat laboral, que hi hagi incentius per la productivitat? Bé, doncs això persegueix aquesta llei. Aquesta llei que hem aprovat de mesures d'ocupació pública persegueix en bona part alguns dels objectius que vostè ha plantejat. Per exemple, doncs, home, triar els millors. Triar els millors per treballar a l'empresa més important del país, que és l'empresa de tots. Per tant, dit d'una altra manera, no n'hi ha prou amb superar una prova oposició, sinó que la llei estableix que, per exemple, hi ha d'haver un període de prova. Jo crec que això qualsevol empresa que vol els millors, hi ha moltes qüestions que s'han de valorar abans d'ocupar aquell lloc de treball. O bé, per exemple, el complement de productivitat que vostè em deia. És a dir, aquesta no pot ser una qüestió automàtica. I, per tant, des de Funció Pública s'estableix que els caps de servei de diferents àmbits de l'administració pública, d'acord amb els seus treballadors, s'asseguin, parlin i estableixin el criteri, la puntuació, la valoració per tenir aquest complement de productivitat i el grau d'aquest complement de productivitat. O bé, per exemple, els àmbits funcionals de l'administració. És a dir, no n'hi ha prou en dir, escolta, fem un concurs oposició per treballar a l'administració pública de la Generalitat i t'adreces al conjunt dels ciutadans, al món mundial. Però potser resulta que tu el que vols per l'administració és els millors informàtics, o els millors economistes, o els millors... Per tant, has de poder adreçar-te directament en aquests àmbits. No un cop superada la prova a l'oposició, mirar d'aquells que han entrat, d'aquells que han superat les proves, quin és un bon informàtic o quin és un bon economista, sinó poder-te adreçar i, per tant, fraccionar, separar, com diversos calaixets d'una gran calaixera de l'administració pública, els diversos àmbits. Per tant, són passos en la direcció de poder
cada vegada tenir una administració pública més moderna i més eficaç al servei del conjunt dels ciutadans. Qui hagi passat els cursos de preparació corresponents després entrarà a un període de proves a la mateixa administració. Qui avaluarà les proves? Més que un període de prova, és un període de prova d'experiència. Sí, però qui l'avaluarà? Els diferents caps de servei en els quals estarà ubicat. És a dir, els mateixos mateixos funcionaris. Bé, els mateixos funcionaris i els mateixos caps de servei i els mateixos subdirectors generals. Per tant, després el director general. És a dir, que aquí hi ha l'organigrama de la pròpia administració i la funció pública. A partir de diverses denúncies acumulades a aquest programa les darreres setmanes, dilluns oferíem als nostres espectadors un reportatge que la nostra companya Raquel Mateos va anar a fer a diverses administracions. Cues en aquests moments de 4 i 5 hores. I no estem parlant d'allà on es va buscar feina. Estem parlant, per exemple, dels registres. Estem parlant, per exemple, d'on hi ha les instal·lacions a la ciutat de Barcelona, carrer Tarragona, de la Conselleria de Benestar i Família, per demanar la tramitació de totes aquestes ajudes que s'ofereixen, especialment de cara a la dependència. Creu vostè raonable que l'any 2010 un ciutadà hagi de renunciar a la seva jornada laboral, hagi de buscar festa i demanar festa per anar a fer 4 hores de cua a una administració per reclamar que tramiti amb una certa celeritat allò que la mateixa administració, via govern, li diu que té dret? Bé, la veritat és que no sé en aquest cas quins són les cues en qüestió. S'estan fent passos molt importants pel que fa a l'administració electrònica. I, per tant, del que es tracta és de poder cada vegada... El registre, vostè sap que si avui vostè té un fill, no el pot inscriure via electrònica. Ha d'anar a fer cua. En aquest cas segur que no. I si va al registre de Sabadell, donen només 15 números cada dia i si vostè arriba al 16, torni demà. És normal això el 2010? Per descomptat que no, i per tant el que cal és aprofundir en aquesta llei i en tot el que vulgui dir la modernització de l'administració. Ho dic perquè qui imposa això i qui executa això són funcionaris d'un cert nivell. Aquests funcionaris són els que han d'ajudar a decidir com canviarà el funcionariat d'aquí un temps si ells, aprofitant la seva posició, ja han exercit un control que arriba a posar condicions d'aquesta mena? Per descomptat que les directrius no han de venir dels propis treballadors, sinó dels responsables de la funció pública d'aquest país, i amb això és el que estem fent. És a dir, fent passos que algú pot pensar que són passos tímids, però que tenen una repercussió molt i molt gran. I per tant estem fent una transformació des del punt de vista de assentar un model d'administració pública catalana com mai s'havia fet. Per tant, els resultats també s'aniran veient a curt i a mig termini de manera gradual. Una última qüestió, conseller. Està al Parlament de Catalunya debatent-se, no sé amb quin grau d'intensitat, sembla que més aviat un grau baix, la futura llei electoral, que també està impulsada, com corresponia, des de la seva conselleria. Vostè creu que s'aprovarà, no dic què li agradaria, sinó vostè creu que s'aprovarà aquesta legislatura? No m'ho pregunta, però ho dic. A mi m'agradaria que s'aprovés i no sé si s'aprovarà. Això depèn del Parlament i de la dinàmica parlamentària. Perquè aquesta llei es troba al Parlament. Aquesta no és una llei convencional en què elabora el Departament, la porta el govern, l'aprova el govern i després el Parlament, sinó que necessita una majoria qualificada i, per tant, des del Departament sí que vam fer la feina que tocava i goso dir una mica de més i tot, perquè fins i tot des del Departament vam donar forma d'articulat al document de bases de la Comissió dels Experts per una llei electoral i la vam lliurar a tots els grups parlamentaris per facilitar la feina. A mi, si em permet tota franquesa, diré que em va preocupar una miqueta... Sentis com a casa seva. Com a casa, sí, m'hi trobo, com a casa. Gràcies. Em va preocupar una mica en la ponència, en tots els respectes al legislatiu. Jo aquí soc executiu i, per tant, quan ens anàvem allunyant, quan la ponència es anava allunyant en plantejaments, tots molt respectables, d'aquella posició de consens que el professor Colomer havia liderat amb la Comissió dels Experts. Perquè allà ja es va produir un debat, amb clau fins i tot partidària, perquè els acadèmics que hi havia en aquella comissió ja hi eren cadascun d'ells a proposta d'un partit polític. Per tant, ja es va produir un debat i es va arribar a un punt d'encontre i de consens. Alguns dels plantejaments ara que s'han fet a la ponència han anat molt lluny. Jo no sóc ningú per recriminar res a ningú, però al final s'haurà de tornar, crec jo, a la posició de consens de la Comissió dels Experts. I potser haurem perdut una mica massa de temps, potser el temps se'ns ha tirat a sobre i potser llavors resulta que el calendari de la legislatura serà molt i molt just.